La càtedra Ferrat i Mora de Pensament Contemporani ha presentat Dalí, Escriptura i Pensament, un llibre on s'aborda la faceta del Dalí escriptor i lector. L'acte s'ha celebrat sota la cúpula del seu Teatre Museu a Figueres. Una edició per a conèixer el Dalí que s'ocupa del pensament, la ciència i la filosofia. Per tant, la seva obra va des de l'any... 19, que té 15 anys, fins gairebé al final de la seva vida. I hi ha temes molt diversos, alguns molt coneguts, com la paranoia, el concepte de doble, l'inconscient, la idea de putrefacció, el desig, l'amor, l'erotisme, eh, gala, etc. Dalí va ser polifacètic, eh, en el, com he dit, en el sentit més ampli de, del terme se'l pot equiparar sense por a aquells artistes renaixentistes que representaven la quinta essència del, del creador més complet. Fins i tot tenint en compte que va saber cultivar les disciplines artístiques més representatives de la, de la modernitat, podem dir que la seva, persona, la, la seva personalitat creativa depassa aquests cànons. El llibre recull les ponències i comunicacions presentades l'any 2012 en el Simposi Internacional Literatura i Pensament en Salvador Dalí. En aquesta entrevista Dalí confessa que el seu pare el considerava millor escriptor que pintor i que utilitzava l'escriptura per conèixer a si mateix, com si fos un mètode d'autoanàlisi. I així ho expressava. Fa 40 anys que escric per veure qui sóc i encara no ho he aconseguit. Té aquesta faceta de sempre de, de ser ell mateix eh, l'origen i el resultat d'un procés creatiu. És, és la percepció que entens quan passes a través de l'ell. Sempre eh, acabes tenint aquesta impressió que ella era molt i molt conscient del que era el procés creatiu. La càtedra Ferrat i Mora va ser creada l'any 1989. Aquest és el vuitè volum de la col·lecció Noms de la filosofia catalana.